Paladins, canseu-vos, que això va per llarg. Els diables no ens cansarem mai de criticar. Aquí hem de criticar. Que si en Rajoy, que si la Merkel, que si la crisi i els peatges, que si l'albiol i els banquers. I les retallades, això ja és vici. Diable soc, diable seré, i al judici final me'ls trobaré. Ja hi ha hagut referència a l'actualitat, una de les primeres. El fatge de l'Albiol, el nostre ajuntament s'ha apalancat. Amb en Jurado van fotent radades. I no patiu, que abans les han piulat. De cara a la galeria sempre busquen lluïment. Però a l'hora de la veritat fan polítiques contra la gent. Diable soc, diable seré, i a les albiolades no temeré. Mentre el net es dispara al peu, el seu avi se'n va de safari a caçar. L'àvia fot el camp a Grècia i l'Urdangarín no para de robar. Però, no els critiqueu, que són la família reial. I ens venen una gran mentida, però davant la llei no són iguals. Diable soc, diable seré, i al cap del rei a la paret em penjaré! L'excusa de la crisi, una retallada letal s'han empescat. I a Badalona Comunicació molta gent han acomiadat. Com la informació és poder, els que manen tenen por de que s'expliqui la veritat i el poble tingui una opinió. Diable sóc, diable seré, i els mitjans de comunicació públics sempre defensaré! Què dir de la nostra penya estimada? Patint pel descens a la primera volta, ha estat una temporada estranya. Quasi arribem al play-off a la segona volta. L'equip té geni i empenta i, malgrat el garrepa de l'administrador, ens ha fet gaudir de molts partits els 4 gats que ens seguim sent seguidors. Diable soc, diable seré i amb la penya moriré! Aquí, com les falles de València, els que malen no volen ser criticats. Volem un dimoni descafeinat i simpàtic, que no pas un que mostri les veritats. El nostre amo és dolent, és lleig, fa crits i fa pudor, perquè els que ara governen no s'hi volen veure reflectits. Diable soc, diable seré, i aquest dimoni em sembla que no salvaré. Tot i les retallades constants, pilotes de goma no han faltat. Entre vagues i acampades ens han ben atonyinat. Si els Mossos continuen així, en Felip Puig els vestirà de gris.
Fa temps que es tapen la cara i la placa i ara ens volen fer delatar els veïns. Diable soc, diable seré i la web dels Mossos piratejaré.